La capacitat d'interactuar amb altres empreses de l'ecosistema, de la indústria de la salut, puguem compartir el coneixement entre tots nosaltres. El Tecnocampus nos ha ofrecido la oportunidad única de crecer de empresa de nueva creación a empresa consolidada con más de 50 trabajadores y laboratorios de investigación en el Tecnocampus. Doncs per la nostra empresa ha suposat des de poder iniciar l'activitat en el nostre sector, passant pel creixement del nostre equip fins a la internacionalització dels nostres serveis. Per la meva empresa està molt important estar al Tecnocampus perquè m'ha permès poder col·laborar amb altres empreses. La meva empresa és una empresa molt especialitzada i m'ha permès poder agafar els millors tècnics de cada sector que estan aquí al Tecnocampus allotjats. Per mi, per emprendre, és molt important, primer, identificar tot allò que no saps i necessites ajuda externa i, segon, identificar qui et pot ajudar. Crec que l'ecosistema del Tecnocampus et dona accés a projectes i empreses que igual han passat pel mateix problema que tu has tingut. I això és un element essencial. Emprendre vol dir fer realitat una idea diferencial i fer-ho de manera eficient. I per fer això es necessita molta motivació, es necessita molta empatia i es necessita molta resiliència. Per tant, tot el suport que un emprenedor pugui rebre per fer realitat totes aquestes característiques és la clau per s'emprendre i aprendre bé. Per mi és molt important el suport emocional, ja que quan emprens tens molts d'altabaixos i és molt important estar ben acompanyat emocionalment. Doncs fer un bon pla d'empresa per obtenir els recursos necessaris per a materialitzar el projecte. Que no tinguin pocs canvis. Avui dia el canvi és una constant i ho hem d'aprofitar com oportunitats per evolucionar. Comunitat. Acompanyament. Innovació. Oportunitat. Impacte. Diversitat. Talent. Motivacional. Ecosistema. Il·lusió.